Bé, la veritat és que estem encantats, molt satisfets, molt orgullosos i emocionats de tant d'èxit. Hem superat amb escreix els més de 800 participants que ens havíem marcat, caminadors, corredors, amb una festa de la salut, de l'esport, l'enoturisme, el vi, l'enologia, el paisatge, és molt emocionant, encara ho és ara, no? A fora hi ha música en viu, companyia, amics i tothom gaudint d'una festa amb la seva copa de vi i amb un ambient estival magnífic i en plena natura. He d'agrair a tothom que ha participat, a la Fundació Catalana de Lupus per la confiança que ens fa amb aquesta iniciativa, a tots els col·laboradors, a tots els membres de l'equip de Castell del Remei i a tots els participants que d'una forma fidel acudeixen sempre a les convocatòries que fem. I la veritat és que és un èxit i ens anima molt a seguir treballant en tot aquest tipus d'iniciatives pel territori i per una causa tan justa com és la lluita per una malaltia. Estic molt content una vegada més de participar en aquesta caminada i curses del Castell del Remei. Moltes gràcies a tots els participants que, a part de disfrutar d'aquest entorn tan maco com és el Castell del Remei, això significarà una aportació per part de vosaltres a la investigació d'aquesta malaltia que és el lupus. Com sabeu, el lupus és una malaltia molt rara, de causa desconeguda, molt freqüent a les dones, el 90% són dones, amb moltes manifestacions clíniques a vegades greus, que té encara un tractament però que no és curable. Per tant, la investigació amb el lupus és fundamental per intentar arribar a conèixer què és la malaltia i intentar curar-la.